parlem en concret de com va fer-se el llibre. El llibre és la conseqüència d'un treball d'investigació molt ample que comença ja fa potser 10 o 12 anys en la idea de fer una tesi doctoral, de fer els estudis de l'últim grau i de fer-lo al voltant d'una matèria, una disciplina que em fora més fàcil treballar en allò perquè estava molt vinculada en el meu treball, en la meva formació. Parlem que jo soc infermera, però tinc l'especialitat de matrona, he treballat en l'assistencial i a més soc historiadora. Aleshores, unes preguntes que havien sorgit des de feia moltíssims anys i ganes d'aprofundir un poc en la situació del part com és ara o la multitud de possibilitats de part que n'hi ha ara, però sobretot de veure com s'arriba ací. La història és imprescindible aprofundir o rastrejar un poquet en ella per a saber com estem ara, d'on venim, les conseqüències. I això va ser un poc la idea que després va concluir en la defensa de la tesi doctoral i després de la publicació del llibre. Anem a parlar en el llibre fonamentalment dels últims 30 anys del segle passat. Encara que es fa una miqueta d'estudi previ perquè l'interès era el canvi del part domiciliari al part a l'hospital i havíem d'endarrerir-nos un poquet per a veure quines circumstàncies hi havia. Això enclavat històricament, els antecedents, per exemple, tindrien a veure en el plan de desenvolupament del final del franquisme, quan ja es comencen a establir les característiques que van a tindre els hospitals, que es pretén que n'hi hagi una red hospitalària important al llarg de tot el país, i això va ser el detonant que es produirà el canvi. Això és, per exemple, jo em centro en l'estudi en concret, en el País Valencià i en el centre de referència que és l'Hospital La Fe, que es va construir la maternitat en 1971. I després hi havia que posar una data final per a concloure, per a dir alguna cosa. Jo em vaig plantejar, encara que no és un tall aixina, perquè n'hi ha coses que se continuen i se comenten, però el final del període del govern de Felipe González i l'arribada de José María Aznar amb el PP en el 96, més o menys són aquests anys, els 30 últims anys que són el desenvolupament, la construcció i la posta en marxa dels grans hospitals, i això significa un canvi radical en l'assumpte que ens importa, el de parir. Doncs mira, quan jo vaig començar a estudiar, les classes, diguem-ne que la ciència la transmitien els metges, els obstetres, i ja en aquella època van començar a existir algunes preguntes en el cap de dir, però bé, si el que sabem és que sempre les comares han estat les que han atès el part i les que sempre s'ha dit, ai, la comare ve, la comare ha estat... Només es parlava de metges quan era una cosa complicada. Doncs la pregunta era, i si les comares eren sempre els que han treballat en això, com és que no hi ha hagut ninguna matrona de la que se parli, ni ninguna maniobra, ninguna cosa a afegir a el que te conten. I, en aquella època encara no sé si... Sí tenia, perquè clar, estem parlant també del final dels 70, quan jo vaig estudiar, no sé si en un compromís així més feminista, però en aquella època hi ha dubtes, hi ha preguntes de dir quina cosa més estranya que monopolitzen el saber i monopolitzen tot. I ja després, ja conforme vas treballant com ara i demés, ja te dones, i després me vaig formar com a historiadora i ja vas donant-te compte que
n'hi ha que estudiar el context on es fan les coses, les polítiques sanitàries, la subjectivitat tant de les dones que van a parir com de les comares que atenen. Jo em vaig donar compte que el part no era sols un fet, les matrones no posaven en marxa els seus coneixements, que sí, però a banda d'això era un saber acumulat de l'experiència d'haver treballat en dones, de com responien i tot això. I aquestes preguntes, jo què sé, doncs ahir com que te quedaven dies, però i les dones? Com és que les dones que abans parien en sa casa i jo què sé, tot anava, bueno, tots hem nascut en casa, no? La gent de la meva edat, i pensar i dir com és que les dones han oblidat la capacitat del seu cos, no? Per a tindre una filla o un fill sempre que la cosa siga normal, que ha passat, no? Pues per ahí anaven les preguntes, per on jo volia, jo què sé, aprofundir un poquet. Al principi les dones parien en casa i sempre hi havia pues, la por de tindre que tindre que en un moment determinat ser traslladada perquè se complicara, però quan la traslladaven ja era perquè la matrona havia fet el que sabia o podia i no havia pogut solventar la situació, havien cridat al metge i tampoc, i ja era, diguem-ne, in extremis, no? el trasllat, i això assustava les dones. Però bueno, parien en casa, se'n menjaven, no sé, jo què sé, suggerien el que volien dir o fer, i així era. Per a les dones va ser, per una banda, tranquil·litat, de dir, bueno, pues, si passa algo, ja estic allí, però per altra banda, por, inseguretat, el deixar tot el que tu coneixes, la teua família, els teus fills, era una cosa així, no? De dir seguretat a canvi d'autonomia, de llibertat, i acceptaren així les que parien en casa i després tingueren que anar a l'hospital. Això va ser la primera dècada dels 70. Jo penso que les dones, bueno, pues, els va costar tindre que anar a l'hospital, i al principi sempre era associar dues idees, no? Dues idees que eren esa, la de que a l'hospital s'anava quan estaves malalta, quan hi havia algun problema, i per altra banda, bueno, pues ara ja estaré allí. I de fet un altre avantatge que tenien era que després tornaven a casa i no tenien, pues, com quan se parien a casa, que netejar-ho tot o que si algú les ajudava a dedicar-se a proseguir en la seva vida diària. I després, bueno, pues, el canvi poquet a poquet es va acceptant, no? En la dècada dels 80, jo què sé, no sé, fent així grans divisions, no? Pues la dècada dels 80, les dones ja ni se plantegen que es pot parir en casa, o sigui, parir és parir en l'hospital, anem a que mos atenga qui sap, els metges, les matrones, a fer el que ens diguen, i en una societat com la que veníem, no? Autoritària, que érem més súbdits que ciutadanes i que no tenien cap possibilitat de triar-les ninguna cosa en salut, pues, això, bueno, pues que me facin el que me tinguin que fer, que m'ajuden. I la gent no es plantejava demanar res. Després va haver un altre canvi, que ja va ser la dècada dels 90, que encara que les coses no són com ara, perquè clar, han passat anys i la societat ha canviat, clar, però les dones ja, bueno, pues ja, mira, per exemple, ja s'ha fet la Llei General de Sanitat en el 86, que ja posa a les persones com a subjectes de pleno dret, no? I ja comencen així al País Valencià, pues ja comencen a treballar les comares en els centres de salut, en atenció primària, con lo qual ja és una relació que van parlant amb la dona, lo que conten les comares sempre és, pues, jo què sé, pues, i com és el part? Pues mira, el part se va produir d'esta manera, vull dir que transmitixen a les dones la informació necessària per a aquelles poquet a poquet vagin atrevint-se ja a pensar, pues, que el part pot ser d'una altra manera.
de fet, per exemple, pues, encara no està establit el pla de part, però sí que se donen compte que poden negociar en la matrona i dir, a mi m'agradaria això, això pot ser, i sobretot van recuperant per mitjà de la informació, pues, jo que sé, un poc el, no sé si la paraula és adient o no, però empoderament, com van estar més conscients de lo que van a fer, de que el part és seu i poquet a poquet van guanyant en autonomia i en poder de cara al seu part. I després ja, bueno, pues en aquells anys, per exemple, quan es parlava del part a casa o de, bueno, la poca gent que ho feia així, que eren pues, com una mena de grups estranys, com mig hippies, això és el que pensava la majoria de la població, perquè el saber pues, és això, és prou hegemònic i el que no va pel camí que toca pues, no s'accepta bé, no? Pues, les dones que volien triar parir d'una altra manera pues, tenien que parir en grups alternatius, com el de Perenguis era el més conegut en València, perquè poca gent treballava d'aquesta manera. I les dones que, sobretot, pues, dones que ja les dones han incorporat al món del treball, ja no dones que no tenen opinió, que són més submises, sinó dones professionals que tenen la seva formació i que trien aquesta manera de pensar. En aquells anys, 80, 90, per ells, es veia, pues, no sé, estàs locas, estàs hippies, aquestes coses així. I mira, pues, no sé, te vas fent major, no? I vas veient que el que era una cosa rara, pues, com cada volta són més dones. No és que siga una opció majoritària, però cada volta són més dones les que se posicionen i bueno, pues, ara diguem-ne que pues ja són moltes més dones les que es plantegen pues això, parir en casa algunes, parir en centres de naixements algunes, que són opcions, pues diguem-ne que el que ens tenia que semblar raro és parir, que és una cosa de vida i normal en l'hospital, però bueno, pues se planteja que poden parir d'una altra manera, però sobretot decidir, no dir, pues a mi m'agradaria que si tot va bé, vull dir, és com una negociació, igual que tu vas a qualsevol malaltia i te diuen, bueno, pues para hacerle esta, yo qué sé, esta radiografía te que signar el consentiment. Això és una mena de consentiment, és com plantejar el que tu vols sempre quan les coses vagin per ahí no se compliquen i pues, cada volta és més normal i són més com mares les que treballen pues, d'una manera molt més respectuosa amb la dona i jo què sé, eres una persona que acompanya, que ajuda, que vigila, però no eres la persona que manda perquè no estem en un campo de poderes, no? Sinó, no sé, respectant a la dona i ajudant-la i així, i cada volta pues, són més matrones les que treballen, les que se distancien, perquè no és que siga un col·lectiu de persones bones i roïnes, no, però que són capaces de separar-se del que pensen més el col·lectiu metge, no, d'obstetres, que és més manipular, més intervindre, com que no acaben de creure's que pot ser normal. Està clar que les coses se poden complicar, però la majoria de les vegades és normal, no? Pues això costa de que entren els caps dels metges i bueno, pues en les dones, inclús les comares són aixina, no? N'hi ha gent que se posiciona, però n'hi ha molta gent que segueix un poc la teoria dominante, no? I bueno, pues sí que han canviat les coses, jo penso que han canviat prou. I és lògic, no? L'evolució de... No sé, van canviant les possibilitats, la llei d'autonomia del pacient, pues, encara que tu no sigues pacient malalta, però tu clar que pots dir, pues, a mi això no m'agrada i n'hi ha que acceptar-lo, no? T'agrada o no t'agrada, tu per a tu pots triar, però la persona tens que escoltar-la i bueno, en aquest sentit jo penso que... Però bueno, no mos han regalat res, tampoc, jo penso que sí que és veritat que el col·lectiu de les comares s'han posicionat i han treballat molt per això, però sobretot les dones, associacions de dones, el Parto es Nuestro, vull dir, és sacar a la palestra
i donar-li categoria d'important a una cosa que sempre ha estat privada, en l'espai, diguem-ne, íntim, natural, pues, de posar-la en el puesto i de pronunciar-se. Quasi totes les coses, no sé, no m'agrada parlar aixina perquè el que te vaig a dir sembla que siga, jo que sé, com de l'abuela Cebolleta, i no vol dir aixina, no, però les coses aixina és com sempre com una roda, no? Les coses són com, a voltes com a cicles, una cosa aixina, no? Primer és el descobriment i això que mos pot aprofitar, que mos pot donar, i després, pues, tenim una mirada crítica en les coses i veiem, pues, que sí, que n'hi ha punts que poden ser més positius i després punts que són més febles. I això, i cada volta, pues, jo que sé, n'hi ha més importància en desvincular aspectes de la salut, diguem-ne, de la medicalització i de tota la parafernàlia d'instruments i de més. Diguem-ne que per una banda està aquesta falsa idea que se transmet en, no sé, en els mitjans de comunicació, aixina, no? És com la medicina del desig, no? Jo puc ser aixina, jo me puc llevar d'ací, posar d'allà, jo vaig a ser jove tota la vida, jo me vaig, no sé. Per una banda és això, és el, com no acceptar la realitat, però per altra banda, cada volta n'hi ha més gent que diu, bueno, vamos a ver, o sigui, que el que n'hi ha que fer és ser primer, però per tot, perquè no n'hi ha que deixar-se espentar, a lo millor per, pues això, pastilles per a tot, bueno, les pastilles no han aparegut, sinó que estan respaldades per grans farmacèutiques que tenen interessos. Vull dir que a voltes genera la, jo que sé, la medicació i després la necessitat, no? Imagina't, jo que sé, pues, inclús en el Viagra, no? Pues, a lo millor se va pensar per a persones que tenien, homes que tenien alguna disfunció per alguna cosa, i ara pues, inclús la gent pues, va tindre més, jo que sé, que li dure més l'erecció, no? Pues, en quasi totes les coses iguals, no? Dius, ah, pues mira, en esta medicació, que és l'oxitoxina, no, pues, què passa? Que si és el que segrega l'hipotàlamo, no, pues, tu la poses i tu també pots, bueno, pues, i per què no deixes el cos? No? Cada volta estem en aquesta situació de dir, però per què tens que donar coses que el propi cos va fer? Una altra cosa que tu, com que saps si estàs format, pues, tens que estar vigilant que tot vagi bé, vigilant, no sé, seguint, però mentre vagi bé no cal afegir tota aquesta. Vull dir que són cicles aixina de, per una banda, ui, les noves tecnologies. Jo penso que no, aixina com les tecnologies, jo penso que n'hi ha que saber aprofitar-les i que està molt bé que existisquen perquè n'hi ha casos que són molt necessaris. Inclús jo a voltes me plantejo que a lo millor una matrona que tinga una consulta, per exemple, pues, tindre en compte de que la gent tinga que anar, demanar visita. Això per lo normal bé, però tindre, jo que sé, pues un, jo que sé, un WhatsApp, per exemple, un, utilitzar les tecnologies per a tindre un contacte més directe. Això és una cosa, i una altra cosa és dir, bueno, pues a mi que me rompen la bolsa i a mi que me, no? És una altra cosa, és una altra manipulació de la salut, que, bueno, pues com tot, en el termini just, diguem-ne que per ahí estarien les coses.